Nosaltres què hem dit en este Govern del Botànic? La banca pública valenciana és una banca que també i fonamentalment està per a lo social. La banca pública valenciana respon i respon als col·lectius més vulnerables i ho fa, a més, des d'un punt de vista econòmicament doncs molt molt ventajós. perquè? Perquè en un sistema com el nostre, el fet que els treballadors i treballadores cobren a final de mes, que els proveïdors cobren, posen en circulació uns diners productius. Per què? Perquè estem protegint treball estable, ben remunerat i no deslocalitzable, per tant, capacitat de consum, i estem protegint també que els diners de la banca pública vagin a, a àmbits social i econòmicament productius y valuosos.